Bon dia a totes i a tots. Gràcies als organitzadors, a Hugo i a la universitat, per haver considerat que les meves aportacions podrien ser interessants. Jo vaig plantejar, ja sabem que tinc 10 minutets, no? Val la pena que els complim tots, perquè així després podem parlar una miqueta i si no la hipoglucèmia s'apoderarà de tots i ja no podrem debatre res. Jo vaig plantejar en el meu títol la idea de les bones pràctiques periodístiques, una porta oberta a la ciutadania. Diríem que en la qüestió del dret d'accés, que és allò de que el conjunt de la societat, a través de la diversitat dels seus grups, però també a nivell inclús personal, individual, tinguin alguna possibilitat d'intervenir, de fer arribar la seva veu a els mitjans públics i d'una manera, diríem, congruent, respectuosa amb les persones, etcètera, etcètera. És a dir, no considero que el dret d'accés siga que les persones apareguen d'una manera histriònica, fent el pallasso o comptant intimitats de la seva vida privada, que en principi no tenen cap rellevància per a l'interès públic, en aquest tipus de programes de baixa estopa que proliferen en determinades televisions. Això no té res a veure amb el dret d'accés, la xàxara mediàtica comptant misèries, no? Per tant, insistís que en aquesta dimensió també de respectuosa, congruent amb el que es planteja, de forma democràtica, evitant l'espectacularització de les problemàtiques de què es tracta. És a dir, una cosa és fer atractiu informativament un fenomen i una altra cosa és convertir-lo en un espectacle en el qual l'important ja no és la informació. Tenim dos pols fonamentals per a garantir el dret d'accés. La ciutadania d'una banda i les pressions de la pròpia ciutadania a través de les seues organitzacions i a través de les seues dinàmiques pròpies, i de l'altra els propis mitjans i l'acció dels professionals dels mitjans. Enmig hauríem de tenir, no sempre el tenim, el regulador. Hauríem de tenir les polítiques públiques, hauríem de tenir els governs, facilitant que tot això es pugui produir més que intervenint. No es tracta de que el regulador intervinga, sinó que siga un àrbitre, i que siga un àrbitre que jugui net a favor de tots, i per tant que preserve les regles del bon funcionament. Ja vaig recordar en la conversa que tinguérem anteriorment, així mateix, que no entenc per què, o sí que ho entenc, però no considero que siga encertat exigir només les regles als mitjans públics. Els mitjans privats actuen per concessió de l'Estat. I, per tant, pel que fa als drets a la informació de la ciutadania i el respecte a determinades normes, tenen les mateixes obligacions. Qüestió diferent és que acabem caigent en la trampa aquella de com són privats que facin el que vulguin. No, perquè no són exactament privats. Estan actuant per concessió de l'Estat i estan ocupant l'espai públic, etcètera, etcètera. Bé, dit això, jo assenyalava les bones pràctiques periodístiques com una porta oberta a la ciutadania. I això ens connecta directament amb el llibre d'estil. Ho he volgut fer així perquè sapíeu on el teniu i el que vau localitzar amb facilitat, dins de la pàgina. Però és que no s'obre. En legislació, apreta legislació. No, està en transparència. Si ja on està, l'assumpte és el botonet. L'assumpte és el botonet. Jo he punxat en transparència. Són molt les comptes. A veure, ara, sí, ja està. Ui, està oberta. Ara, vale.
I així ho te dic, ¿vale? En transparència, el primer que surt és el llibre d'estil. Se carrega o no se carrega? Sí. Bé, el llibre d'estil, directament anem a la pàgina 33. És que no m'ha clarit jo, no sé, a mi m'agrada més el ratolí. No corre, tampoc. Veurem que entenc el ratolí d'aquest sistema. Vale. Pues hem d'anar així fins a les voltes, eh? Me quiero morir. A veure, d'ahí, marcant d'ahí i baixant, no baixa. Algú que sàpiga mentre vaig parlant? El ratolí, sí. Hombre, això ja és un luxe. És un record en el bolso. A l'altre costat. Ratolins. Que bonic. Ratolins acceptat. Vale. Ara ja és un altre tema. Vale. En la pàgina 33 veureu que comença immediatament així en l'apartat 2.4, drets de la ciutadania i participació. El primer que tenim és el Consell de la Ciutadania, que bueno, és un òrgan que afortunadament, així com en la legislació anterior de la llei de creació de Radio Televisió Valenciana hi havia el Consell Assessor i mai es va formar, en aquest cas el Consell de la Ciutadania ja té el reglament pràcticament aprovat i pront se podrà constituir el Consell de la Ciutadania i podrà triar la persona que el represente en el Consell Rector. Això, diguem-ne, ja indica que unes certes bones pràctiques comencen a fer-se sentir. Després, així, la participació, pluralisme i dret d'accés en el llibre d'estil se recorden les qüestions de la llei, però perquè anem directament al cas. Diu, pel que fa al dret d'accés dels diferents grups socials i polítics, s'aplicarà a la corporació, tal com fixa la llei, des de tres àmbits, de manera global, a través de la participació dels grups polítics, socials i representatius, tant com a fonts com també com a portadors d'informació i d'opinió en el conjunt de la programació. Dos, a través d'espais específics, aquesta qüestió és molt clau, a través d'espais específics, en els canals i plataformes de la corporació, en diferents horaris i formats, i mitjançant, fixeu-vos perquè això és molt clar, la cessió d'espais no guionitzats dins dels serveis informatius d'acord amb la llei. És a dir, es dona la possibilitat a aquelles organitzacions i institucions més representatives, més influents, més importants de la societat, a que puguen dir la seva sense que la pròpia televisió li estructure el com ho han de fer o com ho han de dir. Això no té res a veure amb allò que feia el conseller Blasco, de pagar un espai sobre ecologia en el qual sempre eixia ell. Cada dia en l'informatiu hi havia un espai sobre medi ambient i apareixia el senyor conseller a contar-nos les seues glòries. Això era pura propaganda i no és d'això del que estem parlant, per si algú se li ha pogut fer alguna comparació. I després, a través de convenis de col·laboració amb productors de béns culturals i audiovisuals de la Comunitat Valenciana per a la gravació i difusió de continguts audiovisuals no remunerats, amb l'objecte de donar a conèixer les seues creacions a través de la corporació. I també a partir de la difusió d'espais publicitaris pel sistema de publicitat a risc, és a dir, quan la remuneració depèn dels ingressos que produïsca l'activitat cultural o audiovisual de què es tracti. Això, si voleu, després ho expliquem, perquè si ho explico ara ja me quedo sense temps i me queden dos o tres minutets. La qüestió clau, així queda se plantegen tota una sèrie d'aspectes rellevants, com per exemple tot el que és la moderació en les webs, en les xarxes socials de la pròpia corporació i de la societat anònima de mitjans, de la societat de mitjans de comunicació. Vaja, per entendre-nos, de la ràdio, la tele i la plataforma. Tota la sèrie de qüestions que no se poden permetre, no se poden permetre insults, que s'incite a l'odi, continguts publicitaris, que interrompen converses entre usuaris, i se fixaran en el seu moment les normes d'ús i de participació en totes aquestes plataformes.
La qüestió clau, i està molt al llarg de tot el llibre d'estil, que val la pena, jo penso que val la pena que se'l mireu i se l'estudieu en deteniment, la qüestió clau és com el llibre d'estil planteja tota una sèrie de maneres d'actuar, entre les quals, per exemple, la cobertura d'una informació no pot donar-se per ben feta i per coberta quan s'agafa la declaració institucional corresponent en cada cas i res més. Això, evidentment, bloqueja el dret d'accés. El dret d'accés, precisament, és que quan hi ha una informació rellevant sobre la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, no pot ser que parli només la Conselleria de Medi Ambient i la Confederació Hidrogràfica, perquè hi ha altres grups, com poden ser les organitzacions agràries, com poden ser els grups ecologistes, com poden ser la població o la ciutadania afectada per això, que també tenen dret a dir la seva. El dret d'accés es garanteix en la mesura d'allò que dic les bones pràctiques, de que els periodistes tenen l'obligació, i ho saben, i el llibre d'estil se ho deixa molt clar, de presentar, quan tracten informacions rellevants, de presentar totes les posicions rellevants sobre un tema. I no únicament això que se fa tantíssim i que és molt còmode, molt baratet, però molt negatiu des del punt de vista dels drets de la ciutadania, tant a ser ben informats com a participar de la informació. És a dir, la pràctica de tirar mà dels despatxos, de gabinets, dels mitjans institucionals, de les empreses privades, i s'ha acabat, no? Bé, per tant, en tot el conjunt de bones pràctiques del periodisme, que com sabeu, en el nostre cas, per desgràcia, són tan escasses, és a dir, tenim un sistema comunicatiu en el qual les pràctiques periodístiques estan fortament influïdes per interessos privats, per pràctiques, fins i tot, jo m'atreviria a dir, delictives, el que passa és que en el context del sistema judicial que tenim, doncs hi ha determinades pràctiques delictives que és millor no denunciar-les, perquè si no te cau allò de la sentència de la gitana, no? Pleitos tengas aunque los ganes. És a dir, clava't en el lío de demandar a un diari per faltar a la veritat o per injuriar, etcètera, etcètera, i tira 3 anys i comença pagant, que ja ho va arreglar Gallardón, per a que fos així, no? Aleshores, en un sistema tan tòxic, jo considero, i en això acabe, jo considero que tenim una magnífica oportunitat i probablement per això hi ha tant d'interès per part de les organitzacions professionals dels periodistes en poder treballar allí. Tenim la magnífica oportunitat de disposar d'un espai de bones pràctiques que acabi sent un referent fonamental per al conjunt del sistema de mitjans valencians, de tal manera que acaben tenint, d'alguna manera, l'obligació, com passa en altres espais, en altres territoris, on, el cas més conegut, el britànic, on l'acció de qualitat de la BBC fa que els altres mitjans no se puguen desmarcar molt perquè si no queden fatal. Aleshores, que puguem aconseguir amb modèstia, paciència, esforç, treball, aconseguir ser un referent dins del conjunt de mitjans i que com afecte això puga millorar el conjunt de les pràctiques periodístiques i afavorir la presència de la ciutadania i garantir el dret d'accés. Bueno, bon dia a tots i a totes. Bueno, el tema, primer, felicitar a l'organització. Felicitar a l'organització per la qüestió de la temàtica. Ahir debatíem si era massa pront o massa tard, plantejava a Hugo com un propi organitzador de més, i crec que és molt oportú i acabaré en la intervenció dient que no malbaratem l'oportunitat que tenim. Bé, estem alguna gent molt esperançats en el sentit del manual d'estil, el llibre d'estil que comentava Rafa, que a més ha sigut el coordinador del tema, no? Sobre noves vies, no vaig entrar ahí perquè teniu el document és esperançador, però vaig a fer una reflexió més des de la ciutadania organitzada i especialitzada en temes de comunicació.
Vivim en la societat del coneixement, una societat que cada vegada, això s'ho repetim moltes vegades, una societat del coneixement que requereix una governança diferent, una governança que hem treballat sobre aquesta qüestió. Hi ha una evolució de la societat, tant per la societat de les tecnologies com la presa de consciència, la necessitat d'avançar d'altra manera, i d'alguna manera hem d'entrar en una democràcia avançada, que la pròpia Constitució parla com un desig d'aquesta democràcia avançada. Una democràcia avançada, les necessitats econòmiques també, que no les posa en el primer punt, però també és important, que requereix d'uns ciutadans més formats, més informats, més capaç sobretot, i que a més necessita la innovació i l'avanç de tots. La intel·ligència de les multituds, la gestió del coneixement, que són conceptes que s'escriu molt, però que a vegades costa aplegar a el que serien les responsabilitats de la governança. El bon govern és un tema que tot el món està definint, però què és el bon govern? Tenim lleis noves que parlen de la necessitat de comptar amb la ciutadania. I una de les qüestions fonamentals per a un bon govern és la creació de conversa permanent amb la ciutadania. Una conversa permanent que no tracta el ciutadà com a súbdit, sinó que el tracta com persones diverses, plurals, complexes, però que per tant seria ell. Dins d'això, com dia Juanjo, com el presentava, nosaltres treballem com a missió la dieta mediàtica de la ciutadania. Quina és la dieta mediàtica? Que ho dic perquè és un concepte que Diagnosti va utilitzar en l'anàlisi que va fer el 2006 basat del model de la televisió. I ens va agradar molt, també hem treballat amb altra gent, i dir, si un govern, si la ciutadania ens preocupem de la dieta alimentícia, que diu la dieta mediterrània, hem de preocupar-nos també de la dieta mediàtica i cultural. És a dir, què és el que està rebent la ciutadania en aquests moments. I a més, preocupar-nos, enllaçar sobretot per els mitjans públics, tenen una obligació doble. També l'espectre radioelèctric és finit i, per tant, segons les concessions, i també n'hi hauria de parlar, perquè Rafa plantejava aquest tema, però com a mínim els mitjans públics que no tenim. No tenim almenys la Comunitat Valenciana de moment, encara que sembla que tindrem en breu. I en aquest sentit, el que tindrem de menys és la dieta mediàtica que no, de moment no s'està medint, que és el que està rebent la gent. S'ha de dir, som capital, Valencia és capital mundial de l'alimentació, però no, el tema de la dieta mediàtica no passa res, apaguem una televisió i no apaguem una ràdio i no passa res. Què és el que està rebent la ciutadania? Què és el que, inclús si mireu el canal tots, veureu aquests canals tan de bruixes, talor, etc. i no passa res. Com que no passa res? Perquè això n'hi ha que tindre una protecció de la ciutadania i, a més, sols alguns que voten la llei tenen aquest espectre radioelèctric i, per tant, està creant una destrossa si sols fora per ell, perquè no la ciutadania tenia per les vies. Bé, en aquest sentit definim un aspecte fonamental que igual vos estranya, però és on volem marcar el dret d'accés. Nosaltres treballem el tema fonamental de la dieta mèdica, té que ser l'apoderament en aquesta situació democràtica, l'apoderament de la ciutadania. I definim l'apoderament de la ciutadania com tres vessants que són, no són tancats, sinó que són entre elles. Un és prendre consciència. La primera para un tiempo apoderar la ciudadanía para tindre, restablecer ese poder que recuerdo que Enric Soria nos hablaba también de la democracia es necesario que tenga un equilibrio. Per tant, prendre consciència de les capacitats individuals i col·lectives així com de la situació actual de l'entorn econòmic, social, polític i mediambiental. No podem tindre una societat, una ciutadania empoderada si no li oferim aquestes capacitats de consciència, però no de consciència, d'identitat, de què és el que està passant, d'interpretació. Per tant, és fonamental aquesta qüestió. L'altre seria adquisició de capacitats i el desenvolupament de les capacitats. Capacitats que han de permetre una participació activa, de forma individual o grupal, en processos de presa de decisions sobre assumptes que es consideren importants. Per tant, un altre paper que té que fer un mitjà de comunicació, el dret d'accés, és garantir o ajudar a aquesta adquisició individual i col·lectiva de capacitats. I per últim, definim un aspecte que seria desenvolupar un entorn favorable que pugui establir que les institucions formals i les informals puguin garantir l'accés a la informació
y que posen en marcha procesos de rendición de comptes que puedan facilitar procesos participativos de presa de decisiones a nivel local, nacional y fins i tot internacional. Es un desideratum, pero eso vamos a ver para en qué escala de valores anem a treballar. No, como no tenemos mucho de tiempo, no vamos a entrar a desenvolupar eso, pero sí que dir y concretar ya que habéis hecho para luego poder trabajar. ¿Tot això es un brindis al sol? No. Això vol dir que he sigut 8 anys, com ha dit el membre del Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana, vicepresident, en el qual teníem un mandat de funcions del Consell d'Administració, que era aprovar semestralment la programació del temps dedicat als grups socials i polítics per a garantir el dret. I mai, mai en la vida se va fer. Per tant, no és una qüestió de lleis, que també, però no és, és necessària la llei, però no és suficient. Entonces yo creo que quedaría eso un brindis al sol si no fem plantegem un pla estratègic. Caldria, com ja se fa qualsevol actuació, un pla estratègic, el pla estratègic que té línies d'actuació, té projectes, té, i sobretot té indicadors. Si plantegem la gestió de qualitat aplicada a qualsevol organització, per tant, en aquest sentit, crec que seria fonamental que n'hi haguera un pla estratègic de l'accés de la ciutadania als mitjans de, comunicació de la Comunitat Valenciana, almenys, que tinguera, a més, la sèrie de mesures que se van a posar en marxa, crec que el llibre d'estil planteja moltes, però això n'hi ha de concretar en un temps quan se van a fer, la dotació econòmica o de recursos personals que se va a fer, i a més l'avaluació posterior d'aquest sistema i fer la revisió de totes, veure si anem bé. És un tema molt innovador, aquesta qüestió que estem plantejant, perquè per supost que estem parlant de fer programes específics per a entitats cíviques i socials, clar que sí, però el fonamental és impregnar de tot això, el que estava dient Rafa també, un informador no pot informar bé si no dona peu a altres. Però és que inclús jo reivindiquem el dret d'accés a la informació, que és un dret constitucional, que no se pot garantir si no n'hi ha un dret d'accés de la ciutadania. Per què? Perquè jo com a ciutadà o com a ciutadania individual o col·lectiva, per conformar una opinió o per tenir un accés a la informació, no pot ser només la informació de que vingui d'una banda. Vivim una societat complexa, que hi ha distintes posicions, pensaments, etc. I per tant, reivindiquem per a aquest dret d'accés les condicions sine qua non que hi hagi un dret d'accés, sinó que estem cercenant moltes opinions. I no estem parlant només d'una qüestió numèrica, que és com s'ha... perquè n'hi ha que establir qui són les entitats significatives, les que més gent tenen, vale? D'acord, això és el nivell d'audiències, si Telecinco, el Sálvame, el que més se veu, no, n'hi ha que tindre un plantejament legal de quines són les significatives, però també n'hi ha que garantir les altres. Per exemple, jo poso un exemple l'altre dia. Els objectors de consciència, quan varen començar, eren uns locos de la Colina, que a més anaven contra la llei, se les impersonava, etc. Però gràcies a aquest punt de vista que disruptiu i minoritari, s'ha canviat la llei i avui en dia la gent jove no sap per què no hi ha servei militar en Espanya, però gràcies a una gent. Bé, doncs això aplicat a temes mediambientals, la gent que ha començat a treballar contra el canvi climàtic i era un loco de la Colina, però doncs, en una societat innovadora, que se diu emprenedors, innovadors i tal, també té que existir inclús aquest punt de vista diferent, perquè això ens fa avançar. Jo no dic que el tema és com medir, però per això dic un pla estratègic. I acabo, perquè de temps com anem, dir que això faria falta també una cosa que acabava Alejandro Perales abans, de posar en valor, n'hi ha que posar en valor el dret d'accés. Un mitjà de comunicació és potent si el dret d'accés en aquest sentit ample se pot posar en valor. I per tant, crec, i acabo ahir, crec que l'oportunitat que tenim no la podem malbaratar, és una oportunitat interessantíssima i planteja aquest pla estratègic, no vull definir-me, però crec que no és un pla estratègic només del Consell Rector o no és un pla estratègic de les Corts, és un pla estratègic de la societat valenciana. I haurien d'entrar les organitzacions cíviques i entitats ciutadanes, hauria d'entrar, per exemple, una conselleria que tenim de participació ciutadana, que és com una nova llei que està en el projecte de llei en debat, i hauria d'entrar perquè la participació ciutadana, si no se dona també en els mitjans de comunicació, no té què estem parlant. I acaba de dir, aprofitem l'oportunitat i crec que podem ser un dels països més avançats del món en les condicions en les quals estem i tal com diu la llei, com diu de la creació de la corporació i com diu també en aquest sentit el llibre d'estil i el camí i la voluntat que es veu per davant del Consell Rector.
gràcies. Jo vaig centrar la meva intervenció en tres aspectes. Només esperé poder acabar-ho en 10 minuts. Per una banda, vull explicar per què pense que la cooperació valenciana de mitjans de comunicació ha d'assumir una perspectiva eucomunicativa. Què vull dir en això? Després, sí que voldria explicar com pense jo que repercutís aquesta perspectiva en la dinamització del nostre espai públic de comunicació a partir d'aquesta idea de participació ciutadana. I després, posar un exemple, l'exemple de la carta de valors de la programació infantil i juvenil, que és una ferramenta, igual que el llibre d'estil, per tal de començar a fer aquestes empreses de canvi. Des del punt de vista de la perspectiva educomunicativa, jo vull recordar una cosa que per a mi, quan jo vaig estudiar periodisme, i tinc així companyes de carrera, per a mi va ser molt significatiu, que va ser l'estudi de l'informe McBride. Resulta que en l'informe McBride, el 1980, que era un informe que la UNESCO va encomanar per tal de veure els problemes de la comunicació a nivell mundial, hi havia una cosa que a mi en aquest moment pues no em va cridar l'atenció i que ara li dona un valor molt important. L'informe diu, ho dic en castellà, el ràpido desarrollo de la comunicación en la mayoría de los países, la extensión de diversas formas de comunicación social, en particular de la comunicación audiovisual, combinada con la generalización de la informática, ofrecen nuevas perspectivas y multiplican las relaciones entre lo educativo y lo comunicativo. Se pone de manifiesto el aumento del potencial educativo de la comunicación. Dotada de un mayor valor educativo, la comunicación engendra un medio educativo y pasa a ser ella misma un tema de educación, al tiempo que el sistema educativo pierde el monopolio de la educación. Por consiguiente, entre la comunicación y la educación hay una relación recíproca que se enriquece constantemente. Difícilmente cabe negar que el impacto educativo, no solamente pedagógico en sentido estricto, de los medios de información y de la comunicación en general, incluso cuando el contenido del mensaje no es de carácter educativo. Estem parlant de 1977. Abans d'aquesta data sí que s'estaven fent algunes aportacions importants des de l'educació, dels pedagogs, al voltant de l'utilització de les mitjans de comunicació, de la premsa, de la ràdio, del cinema, però este reconeixement internacional i tan important d'aquesta reciprocitat entre l'educació i la comunicació va ser molt significativa per a començar a plantejar, a visibilitzar la necessitat de que els estats i que les polítiques educatives i comunicatives feren una aposta per una qüestió comuna. No? A partir d'ahir, en els 80, pues, ja vos dic, en la UNESCO pues, ja se va oficialitzar aquesta necessitat de que aquests sistemes polítics i educatius promogueren davant de la seva ciutadania una comprensió crítica del fenomen comunicatiu i que la comunicació també aportara aquesta mirada educativa. Bueno, les recomanacions han anat creixent, s'han fet cada volta més complexes, a mesura que s'han anat evolucionant pues, en aquesta part dels sistemes de comunicació també cada volta més complexes, les tecnologies, els nous espais de comunicació, etc. Algunes institucions han dissenyat instruments consensuats, com pot ser el currículum de formació de l'educador en mitjans i alfabetització comunicativa, i n'hi ha un marc internacional en aquesta societat del coneixement, aquesta idea de la societat, la evolució de la idea de societat de la informació cap a la societat del coneixement i dels sabers compartits, pues, acompanyen també aquesta lògica, no?, de la reciprocitat, de la idea de reciprocitat entre el món de l'educació i el món de la comunicació. La idea de la educomunicació, i per això a mi m'agrada més parlar de mirada educomunicativa que no d'educació en matèria de comunicació o comunicació per a l'educació, no, educomunicació, perquè són com dos àmbits que estan absolutament, no són interdependents, no? És aconseguir un canvi social, és aconseguir una transformació. Si no està mirada aquesta perspectiva no té cap sentit. És a dir, la història que es planteja des d'aquesta interpel·lació a les polítiques públiques, educatives i comunicatives es per a aconseguir que es produisca un canvi, una millora social. Bé,
¿Qué pasa? Que las primeras aproximaciones teóricas y prácticas relacionadas en este ámbito, ¿no?, van a estar un poquito a la defensiva, sobre todo en el mundo de la educación. Porque pensaban, es pensaba, que la comunicación tenía un componente pues, de unilateralidad, de verticalidad, se hablaba de la comunicación de masas, de las industrias que tenían un poder casi absoluto, y que en frente a eso pues, lo que habían de hacer, para tal de que la ciudadanía tinguera pues, unas competencias, ¿no?, y de defensa, de autodefensa, frente a esas cuestiones, era pues, donar una formación pues, muy ligada al espíritu crítico, instrumental también, ¿no? ¿Qué pasa? Que eso también ha ido cambiando, porque la evolución de las teorías sobre los efectos de Smithans han retomado, ¿no? O sea, han retornado a un concepto que es básico en esta idea de comunicación, que es la dimensión interactiva, es decir, es parla hoy de procesos de comunicación, no de actes de comunicación imposados, sino de procesos de comunicación on pues les comunitats interpretatives construeixen significats a partir dels missatges dels mitjans. És de veres que aquesta interacció no és horitzontal, perquè hi ha una diferent posició estructural dels mitjans, que és diferent a la posició que tenen els públics o les audiències, això és així. Però ara es parla d'una interacció reticular. Què vol dir? Pues que està articulada en diferents eixos d'intercanvis culturals i socials. És a dir, uno no està exposat als mitjans de manera aïllada, sinó que està construint significat a partir d'aquesta mediació contínua en altres instàncies. Això fa que es produeixi una creació i una recreació contínua i plural de significats a partir del que els mitjans produeixen. Vale, pues des de la Corporació Valenciana dels Mitjans hem de pensar què volem fer. Si assumir aquesta perspectiva i contribuir a generar una transformació i una millora d'aquesta comunicació pública o bé pues, tindre una visió ¿no? pues, un poc més conservadora en el sentit de reproduir dinàmiques que ja estan generant pues, una sèrie de creació cultural en el nostre àmbit i en el nostre entorn. Hem de decidir. Què hem decidit? Quin és el nostre model? Millorar, òbviament, no? Però això és difícil. Pensem que si volem transformar, per tot el que ha dit Rafa, per tot el que estava comentant José Ignacio, si volem transformar aquest règim actual de representació pública, hem de tindre molt clar, hem de saber i hem de conèixer com es gestionen per part de la societat valenciana les noves formes d'educar sobre els drets que tenen els espectadors, les espectadores, i que inclouen el dret d'utilitzar els mitjans i de crear produccions culturals. És a dir, hem d'establir una complicitat i una actuació conjunta en tots els agents de socialització, de l'àmbit de l'educació formal i de l'àmbit de l'educació no formal. Les declaracions estes internacionals que recolzen l'alfabetització o l'educació mediàtica mantenen sempre no, una aquesta doble dimensió que afecta a tots els subjectes, no, com a agents comunicatius, la recepció i la producció. Hem d'educar i hem de possibilitar que els subjectes construïsquen també discurs, creació cultural, creació audiovisual. En aquests casos s'entén a la persona com un ésser actiu, inscrit en un context i, d'alguna manera, també condicionat per àmbits culturals, lingüístics, personals que aquest dia hem de conèixer i hem de reconèixer com a propis també d'aquesta pluralitat d'àmbits en el sistema o en l'espai de comunicació valencià. No podem centrar exclusivament la nostra acció educativa ni la comunicativa en els continguts, perquè això seria contraproduent, seria incoherent, estem molt preocupats per els continguts. Però, i la qüestió tècnica, la plataforma, els sistemes tecnològics, a partir d'ara va ser això impressionant perquè tenim, estem a l'última, no? No només és això, en aquesta perspectiva de comunicativa, sinó que, a més, els continguts i l'aprenentatge d'aquestes qüestions i la utilització d'aquestes qüestions tècnics han d'aportar també aprenentatges
que seran útils per a aquest projecte de formació democràtica si estan lligats amb els sabers necessaris per a l'expressió creativa, la consciència cívica, el desig de conviure de forma cooperativa. I això no se fa només en els continguts. Això se fa també mostrant a la ciutadania valenciana que efectivament l'espai de comunicació valencià aposta per dinàmiques d'interacció, de creació, de producció, de significats. L'escola, que això és una... Normalment es diu que l'escola sí que es pot contribuir, no?, a formar, a alfabetitzar, a fer tota la qüestió esta que hem plantejat dels àmbits institucionals, internacionals, estan molt lligats a l'educació, perquè l'educació ha assumit moltes voltes el lideratge, no?, lideratge d'aquestes qüestions. Ara bé, no podem deixar sols als mestres, als professors, al professorat, no podem deixar a la universitat sola en aquesta tasca. Per això hem d'establir convenis, hem d'establir trobades, hem d'establir un reconeixement de responsabilitats compartides en aquesta tasca. Diguem-ne que aquesta complicitat, el recolzament, l'acompanyament, aquesta cooperació és la que crec que ha d'assumir la Corporació Valenciana de Mitjans, ajudant a crear les condicions de possibilitat perquè el conjunt de la ciutadania, de la societat, puga accedir a l'adquisició d'habilitats i competències comunicatives. Ese compromís, com diu també José Ignacio, no només és institucional, la corporació, la conselleria, etc. És una exigència cívica, ja que la igualtat de condicions en la formació crítica davant de la comunicació és una condició indispensable per a la igualtat en l'exercici del dret fonamental a la informació i a la comunicació. Ràpidament, esta idea és la que repercutís en que el que volem crear, el que estem construint, i per això demanem esa complicitat a la ciutadania valenciana, és un mitjà que està dintre d'un espai de comunicació. Un espai de comunicació basat en la idea de la necessitat de que la participació sigui efectiva. Una cosa que sí que és important. Això significa que en la part que ens pertoca, la gent que treballa en la corporació, la gent que treballa en el punt media, ha de saber, ha d'estar sensibilitzada, és una tasca també pedagògica, en assumir aquesta responsabilitat. Jo l'he trobat en la meva història, jo ja us he dit que treballava en periodisme, no? Pues, hi havia una separació molt entre els periodistes i els mestres, no? I hi havia una... jo crec que, així com els mestres, no?, els docents sí que estan més sensibilitzats en la necessitat de formar a l'alumnat, no?, en aquestes qüestions, els professionals de la informació ho tenen més difícil, no? És més difícil perquè no és una cosa que tinguin a dir com interioritzat. I jo crec que ahir la corporació, per exemple, sí que ha de fer una aposta molt forta per tal de sensibilitzar, formar els propis professionals que estiguen en els mitjans de comunicació per a que tinguin fàcil, no?, la manera de produir continguts, de produir una sèrie de mediacions que permetisquen aquest exercici de la ciutadania. La carta de valors ja després ho recordo perquè no tinc temps, però respon a aquests principis. I a la idea també del reconeixement de que els menors, de que la població de la ciutadania, no?, un concepte ampli d'una noció àmplia de ciutadania, més joves, tenen dret s'ha de respectar els seus drets comunicatius, que no és simplement protegir-los dels missatges dels grans mitjans, sinó que puguen expressar-se, que puguen crear, que establisquen comunitats d'interpretació que generen cultura, que generen comunicació. D'ahí que la idea nostra de generar, no?, una colla, una comunitat d'interpretació per als més joves, no sigui la idea de tindre clients d'un club per a produir uns determinats o per a consumir uns determinats productes, sinó constituir, pues, un poquet i dinamitzar i col·laborar en les instàncies i construir de manera educativa i comunicativa comunitats que generen pluralitat, riquesa, etc. Ja.
cierto es que, bueno, agradezco desde luego la asistencia, agradezco también al CEU que me haya invitado a esta mesa en representación de un colectivo profesional que viene sufriendo y que sigue sufriendo todavía una salvaje recesión industrial que ha arrastrado tasas de desocupación a lo largo de los últimos años superiores al 90% y que pretende también ocupar su espacio en este nuevo momento en el que los medios públicos deben de tirar del carro de esa deseada reactivación de un sector estratégico que a día de hoy pues, se encuentra todavía en coma profundo, ¿no? Lo cierto es que los profesionales del audiovisual no somos todos periodistas, obviamente, hay grandes sectores, subsectores dentro de lo que es la actividad audiovisual que no está dentro del terreno de la información. Siempre estamos en la sombra, nunca tenemos un micro delante y nos situamos delante de las cámaras y por lo tanto nuestro trabajo que se desarrolla detrás de las cámaras pues es digamos menos visible, ¿no? que otros colectivos que a día de hoy pues tienen obviamente un protagonismo mayor en esta fase, ¿no? Siempre, bueno, los profesionales del audiovisual y los estudiantes que estáis aquí, creo que compartiréis esa reflexión. Digamos que aportamos un ingrediente vocacional a nuestra tarea, nos hace como trabajamos casi por amor a esta profesión y eso nos ha, digamos que nos ha penalizado a lo largo de los años. Hasta el punto de que hoy en día se viven situaciones de extrema precariedad laboral con las que hemos convivido a lo largo de los años, pero que a día de hoy yo creo que a todos nos interesa que empiecen a replantearse esas situaciones que nada benefician al ecosistema comunicativo. Lo cierto es que el momento es el apropiado. La participación ciudadana es el motivo por el que esta mesa hoy en fin, está debatiendo en torno a esos mecanismos de participación. Yo quiero reivindicar, y así es como titulaba un poco mi participación, la ineludible participación de los profesionales también en ese proceso, en ese nuevo espacio audiovisual, porque los profesionales deben, en comunión con la ciudadanía, participar de esa oferta que ahora mismo se brinda a la participación de colectivos muy diversos. Es muy importante que los ciudadanos aporten, o sea, que los profesionales aporten su experiencia, su oficio, para la elaboración de contenidos. En definitiva, estamos hablando de una participación que se concreta en esa, no solo en plataformas, en organismos que estudian sobre los medios, sino también en la elaboración de contenidos. Entonces, es ahí donde creo que la participación de los profesionales es ineludible. Hay que contar con excelentes profesionales como los que se disponen en la comunidad valenciana para que se materialicen esa participación activa de la ciudadanía. Lo cierto es que hoy en día la democratización de los medios, de las herramientas audiovisuales es brutal. Todos sabemos lo fácil que es grabar imágenes, sonidos, poder montarlos, poder trabajar con ellos. Verdaderamente, la era digital nos ha ofrecido un abanico de posibilidades casi infinito, pero yo insistiría en la importancia de que los lenguajes, las rutinas, la elaboración cuente con la participación de profesionales que conocen esa morfología y esa sintaxis, digamos, de los contenidos audiovisuales, porque en definitiva los productos, la participación que ha de vertebrarse debe de contar con la calidad formal suficiente como para que, en fin, la producción, el producto de esa participación ciudadana no se convierta en un producto anacrónico y que no tenga ninguna posibilidad de ser compartido con la ciudadanía, ¿no? Lo cierto es que ACRAO, como Asociación de Trabajadores del Audiovisual, pues participó, bueno, planteó una modificación al proyecto de ley
al proyecto de ley de para la recuperación del servicio de radiovisión y del espacio audiovisual, una propuesta que contó con el apoyo de todos los grupos parlamentarios y que finalmente se sustanció en el punto 2 y 3 del artículo 42 de la ley del 6/2016 y que es muy breve, lo voy a leer. Dice así: necesariamente la contratación de servicios equivalentes a los que son prestados directamente por la corporación o sus sociedades sus sociedades dependientes, se deberá garantizar que los trabajadores y trabajadoras que participan en el servicio contratado gocen de unas condiciones laborales similares a las del personal que desarrolla estas tareas en la corporación. El punto número 3 dice: el caso de no existir personal en la corporación que desarrolle tareas equivalentes a las contratadas de forma externa, se garantizará en todo caso que los trabajadores y trabajadoras del servicio contratado gocen de unas condiciones laborales dignas. Bien, esto que parece casi una perogrullada, pues no lo es. La situación de precariedad en la que tradicionalmente se han visto obligados cientos, yo diría que miles de profesionales en el ámbito del sector audiovisual, es algo que se debe combatir con la ley. Ahora ya disponemos de esta herramienta y lo que hay que hacer es velar por su cumplimiento. Yo creo que ejemplos han habido demasiados a lo largo de la historia. Todos conocemos también, la manera de trabajar de determinadas televisiones pequeñas, municipales o productoras que no ofrecen a los trabajadores esas mínimas garantías, esas mínimas condiciones laborales por las que debemos de luchar, porque es de esa manera de la que podemos consolidar un tejido industrial que a día de hoy se encuentra devastado, ¿no? Entonces, ¿por qué digo esto? Bueno, a día de hoy, y por las informaciones que nos van llegando, se aplica desde la Corporación Valenciana de Medios de Comunicación criterios a veces exclusivamente basados en criterios económicos a la hora de seleccionar contenidos que normalmente se están contratando a la oferta más baja, ¿no? Se está buscando ese escaso presupuesto con el que cuenta la corporación, pues está definiendo esa línea en la que, bueno, la oferta para un determinado contenido que obtiene el beneplácito de la corporación normalmente es aquella que presenta un presupuesto más reducido. Eso es muy peligroso, eso es algo que debemos de tener claro que no es bueno, que aunque la coyuntura actual obligue a tener esa moderación y a buscar ese bajo coste de las producciones, a la larga supone un verdadero peligro para la calidad de los productos y para la consolidación del sector, ¿no? Entonces creo que debemos de tenerlo muy presente, debemos de conseguir que a nivel presupuestario la corporación y los medios públicos en general gocen de la suficiente dotación como para poder trabajar al mismo nivel. Los profesionales no pedimos nada más que lo que ya existe en otras comunidades autónomas similares a la nuestra, y por lo tanto creo que hay que tener muy claro que con el presupuesto con el que a día de hoy cuenta los medios públicos valencianos y con el que va a contar a lo largo del año 2018, hay serias limitaciones para conseguir productos de calidad y para conseguir condiciones dignas para los trabajadores de dentro y de fuera de la corporación. Y creo que hay que insistir en la necesidad de incrementar los medios económicos para la producción de contenidos. Y poco más, bueno, yo creo que en el debate podrán salir más argumentos. Yo de la forma sí que haría una reflexión final respecto a la participación. No podemos dejar en la letra exclusivamente esta voluntad de abrir a la participación las instituciones, en este caso la corporación, porque, como bien decía Juanjo, Javier también ha participado muy activamente, Javier Martal, en lo que han sido las reuniones de la PESAP, esa oferta continua y en fin, mantenida a lo largo del tiempo, desde antes, desde que gobernaba el señor Fabra en la Generalitat, empezamos a reunirnos, a constituir esa mesa sectorial en la que agrupamos a colectivos que tienen que ver con creadores, con empresarios, con profesionales, con intérpretes, con el mundo de la docencia también. Y desde ahí siempre planteamos, desde el minuto uno, nuestra voluntad de
participar, es decir, con todas las letras. Queremos participar en esta definición del nuevo espacio. Se lo dijimos al anterior gobierno, que obviamente no nos hizo ni puñetero caso, y hemos mantenido esa oferta y seguimos manteniéndola porque esa voluntad de participación pensamos que es conveniente, necesaria, enriquecedora, y seguimos insistiendo en la importancia de establecer espacios y mecanismos para que esa participación realmente sea efectiva, que no se quede en documentos que obviamente son un buen punto de partida, pero que requieren de una concreción y una participación activa que seguiremos reclamando los profesionales, porque creemos que es nuestra obligación insistir en que la voz de los profesionales de audiovisual permanentemente sea oída. Es algo que a día de hoy todavía está costando y confiemos en que en el futuro se abran canales de comunicación más fluidos. Moltes gràcies. En primer lloc, volia felicitar l'organització d'aquest congrés, que crec que és extraordinàriament oportú i molt important que es fomente la reflexió sobre temàtiques com aquesta, no? I també la invitació a participar com en aquesta taula. Bé, jo volia abordar aquesta qüestió de la participació de la societat civil en els mitjans amb una reflexió inicial, no? Perquè jo crec que és important que tinguem els peus a terra, no? En aquests moments està parlant-se de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució, està parlant de la intervenció en la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació. A més, tenim, òbviament, ara d'ací unes poques setmanes, es compleix el quart aniversari del tancament de RTVE, que va ser el 29 de novembre, com tots sabeu, i un fet que jo crec que és també molt extraordinàriament greu, no? I que òbviament no celebrem, però que sí que cal recordar és el 20 d'abril de 2012, quan l'actual govern va modificar la llei de la Corporació de Ràdio i Televisió Espanyola, canviant el sistema de designació de la direcció general, el que també ha hagut a la situació que tenim en aquests moments en la radiotelevisió pública estatal d'absolut control polític. I en definitiva, amb tot això que es dibuixa és un panorama realment molt preocupant, i jo diria que és indicatiu d'una falta de maduresa del nostre sistema, ja no comunicatiu, sinó de la nostra democràcia, realment, que crida moltíssim l'atenció. Clar, en aquest context, parlar d'una qüestió tan específica com aquesta, de la participació de la societat civil als mitjans de comunicació, hem de ser, jo crec que, realistes i fer-nos, en fi, i d'alguna manera fer-nos la reflexió autocrítica de que realment això és un terreny absolutament desconegut, territori verge, que al context, com tot el món, és territori verge a tot el món, hi ha que dir-ho també així. En el cas nostre, en fi, és realment un horitzó d'una enorme complexitat el que representa aquest tema de la participació. Jo personalment opino que en aquests moments tenim enormes dificultats per a poder respondre si efectivament la nostra societat, la societat civil, està preparada per a poder, per a que els mitjans de comunicació de titularitat pública, però també privada, caldria afegir en l'enunciat, siguin realment espais de participació. Tenim un problema molt greu en aquest sentit. I faig referència també als mitjans de comunicació privats, perquè, clar, a fi de comptes, tenen una llicència administrativa i ocupen un espai públic, radioelèctric, i per tant han de també estar sotmesos a una sèrie de regles. De tota manera, jo vaig a ficar el focus, com és lògic, que en el context nostre, valencià, jo crec que
com s'ha dit en la taula, no? I també aprofite per comentar, no? Que estic, me situé totalment, no? Sintonitzat amb les intervencions que s'han produït anteriorment, no? I és veritat que nosaltres així tenim una conjuntura i un context que és realment una finestra d'oportunitat, en molts sentits. Perquè, bueno, pues la desfeta de la radiotelevisió, que no podem oblidar, no? Que és, que ha sigut, no? I és un fet dramàtic, perquè s'ha dut per davant i ha afectat a milers de famílies, això no es pot oblidar de cap manera. La realitat també és que la posada en marxa, no? De la nova radiotelevisió, com es, de nou servei públic de radiotelevisió, representa l'oportunitat de fer coses que en altres entorns, en aquests moments, intenten fer i tenen enormes dificultats. Sobretot pel que fa a aquesta qüestió de la participació, de garantir la participació ciutadana. No? Cal dir també, no, que la qüestió de la participació, necessitat de reivindicar, no, aquesta participació de la societat civil en els mitjans de comunicació es topa amb un problema de base fonamental, no? I és que la ciutadania no és conscient d'aquesta rellevància, no, que té la participació ciutadana en els mitjans de comunicació. És que caldria dir que la ciutadania, parlem de la valenciana específicament o principalment, no és conscient de la importància que tenen els mitjans de comunicació públics. Tenim un problema de partida brutal. Recordem en aquest sentit que el tancament es produeix en un moment en el que les enquestes deien amb molta claretat que, bueno, una majoria abrumadora de ciutadans valencians no els importava o pensaven que fins i tot era una cosa positiva que es tancava el servei públic de ràdio i televisió. És a dir, és important tindre els peus a terra en aquest sentit, no? Això és un primer problema. El segon problema és que té que veure també en la pròpia evolució de la democràcia al nostre país i del nostre sistema polític, no? I és que la societat civil, que podem veure al nostre entorn, de la que formem part, no està tan desenvolupada com a altres països, no? Sobretot al nord d'Europa. On està aquesta societat civil? Quins serien els representants de la societat civil valenciana? Està aquesta societat civil preparada per a participar d'una manera plena en el disseny de la programació, no? I dels continguts d'Apunt Media, que és el nou del nou servei públic. Bé, ja sí s'ha desenvolupat una idea que és clau, i és que el Consell de la Ciutadania és una peça clau dins del que és la llei de creació 6/2016 de creació del servei públic de ràdio i televisió. I, bueno, jo voldria subratllar el fet de que, encara que també existia abans, sota el nom de Consell Assessor i altres fórmules, no mai s'ha activat. No mai s'ha activat. És que és impressionant. Igual que, bueno, també tenim el cas del que és el Consell de l'Audiovisual Valencià, no? Que tampoc no mai s'ha arribat a activar, no? I realment, si analitzem, a més, des de la perspectiva purament teòrica, no? És que és evident que és importantíssim comptar amb un Consell de la Ciutadania, tan important com tindre un Consell d'informatius o que una empresa d'aquestes característiques tingui un comitè d'empresa. O sigui, són elements absolutament claus i que no es poden qüestionar de cap manera, no? Com tenim molt de camí per recórrer, no? En el que seria aquest procés de maduració, no? de la nostra democràcia, bé, pues, aquesta maduració du de forma, diguem-ne, aparellada, no? També que la societat civil cada volta es va estructurant i es va organitzant millor, no? I des de la forma d'entendre la política en aquest país, tant a la Comunitat Valenciana com a la resta d'Espanya, pues no ha estat precisament la d'incentivar aquesta participació de la ciutadania, no? Aquesta és la realitat de la que hem de ser conscients. I bé, quan parlem d'agents, no? De la
polis, no? De la vida política, d'allò públic, no? Al nostre entorn valencià, pues, hem de pensar en associacions i organitzacions com Escola Valenciana, com el Gremi d'Editors i Llibreters de la Comunitat Valenciana, la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, la Federació de Pilota Valenciana, també l'Associació d'Usuaris de la Comunicació, que per cert no té responsable territorial, només que ho conega, a la Comunitat Valenciana. Sí, ja el tenim. Val. Fantàstic, ja el tenim. Això està bé. Associacions de festes, etc, etc. En tot cas, jo crec que el que assenyala en aquest sentit Alejandro Perales, no? El president de l'Associació d'Usuaris de la Comunicació, de que cal evitar les presències institucionals o d'aquells que tenen garantida la seva intervenció per mitjà d'altres instàncies com els consells informatius o les comissions de control parlamentari. S'ha de tenir molta cura en que efectivament els que apareguen, els que estiguen ahí al Consell de la Ciutadania no siguen d'alguna manera teledirigits entre cometes per altres òrgans, no? Diguem-ne. I entrant a parlar en els 30 segons que me queden de la participació de la societat civil als mitjans de comunicació, hi ha un tema clau que és el de les xarxes socials. No? I bueno, les xarxes socials, jo vos suggerís, vos animo a llegir un informe publicat que ha coordinat el professor Francisco Campos Freire de la Universitat de Santiago de Compostela, que ha fet per a la Forta, que es diu Situació actual i tendències de la ràdio i televisió pública en Europa, va presentar a finals de 2016, és un treball brutal i molt exhaustiu i te dona un mapa molt clar de com estan les coses a nivell europeu, no? I bueno, pues una part importantíssima del canvi i de la transformació que estem patint té que veure directament amb el tema de les xarxes socials i els mitjans i com se gestiona des dels mitjans de comunicació públics o privats aquestes xarxes socials. Ahí tenim un punt clau, no? Aleshores, per una banda cal dir que són essencials les xarxes socials per a conèixer millor l'audiència. I aquest és un element importantíssim. Però també cal dir que, i sempre se fica l'èmfasi sobre les xarxes socials, cal també tindre molta cura i entendre que no són representatives aquestes xarxes socials de tots els espectadors, sinó dels que estan registrats, dels que els registren. Però la societat és una cosa molt més complexa, i més una societat com la nostra, no? Que en aquest camp pues, no s'ha tan avançat. No? També cal assenyalar que es presta molta atenció quan se gestionen les xarxes socials des de les radiotelevisions públiques o privades, se presta atenció al nombre de perfils que cada televisió pública o privada crea i quines xarxes socials són les que predominen. És curiós que Facebook i Twitter siguin les xarxes privilegiades en Espanya, Suècia, Itàlia i YouTube siguin les siga, diguem-ne, la xarxa social de més rellevància en el Regne Unit, en Irlanda o Polònia, per exemple. No? També cal tenir en compte altres xarxes socials, com Periscope, que permet transmetre vídeos en streaming amb interacció amb els seguidors de Twitter, i això, per exemple, Televisió Espanyola ha fet proves en el Festival d'Eurovisió, veges tu. En 2016, clar, és que després ve la segona part, no? O sigui, què se fan les xarxes socials? Snapchat, també, per a produir narratives digitals amb possibilitats gràfiques, la BBC, per exemple, ho ha fet per a dur el seguiment d'immigrants, de tot el tema de la immigració síria, pues, ha fet treballs superinteressants sobre integrant les gravacions que han fet els propis, diguem-ne, ciutadans o persones que han estat a prop d'aquesta realitat. Això és un experiment realment d'una força i d'una potència extraordinària. No? Bé, però també bueno, podríem parlar de WhatsApp, Telegram, no? També que s'utilitzen molt a Bèlgica o Regne Unit per a enviar informació general, diguem-ne, personalitzada. I bueno, també assenyalar que en Espanya, Itàlia i Suècia, diguem-ne que són els grups de comunicació públics els que tenen major rellevància, mentre que al Regne Unit, Alemanya o França són sobretot les radiotelevisions privades, comercials, les que estan duent, diguem-ne, tenint la iniciativa. Quines són les amenaces quan es parla de les xarxes socials, que és un element de participació importantíssim?
Bueno, per una banda, cal dir que això costa diners, i molts diners. Fer-ho bé, per a fer xapusses, millor no fer res, és la meva opinió particular. I tenim un problema perquè la nostra radiotelevisió naix en, diguem-ne, amb un dèficit importantíssim de pressupost. M'estic allargant un poc. No, I això, doncs, bueno, per què costa tants diners? Perquè s'ha de fomentar la conversació amb els grups, amb els, tots els internautes i tots els que participen a les xarxes socials, i això costa diners. Hi ha que moderar aquests grups, hi ha que filtrar, i hi ha que fer un feedback, òbviament, perquè si no hi ha feedback ja me direu quina classe d'interactivitat és aquesta. Després, per altra banda, estem veient que on s'estan invertint sumes importants de diners en aquest camp són, òbviament, BBC i ZDF, que són les corporacions públiques més potents a Europa i probablement al món. No? Què està passant en l'àmbit autonòmic, en les televisions, radiotelevisions regionals i, sobretot, públiques? Bé, que la inversió és mínima. I, per cert, connectant amb el que s'ha dit també, cal assenyalar que si així aquest àmbit és una, representa una oportunitat, és perquè a les radiotelevisions públiques, sobretot, o sigui, diguem-ne, al nostre país, d'àmbit autonòmic, hi ha enormes dificultats per a poder revisar i transformar les estructures per adaptar-se a aquesta realitat que ara està sorgint. No? Altres perills, òbviament, l'ús de la intel·ligència artificial, per exemple, que s'està fent servir moltíssim, jo crec que és un tema que caldria tindre en compte, no? Perquè, bueno, pues això pot camuflar, diguem-ne, operacions de control mediàtic, que jo crec que és el que està passant, bàsicament, per no parlar, evidentment, de la falta de cultura i d'educació a les xarxes socials, no? Que són, bàsicament, són un femer, ho hem de reconèixer obertament. Així tenim un problema molt greu. Alguns diuen, no, és que és un femer perquè la societat, pues, és la que és, no? Però és que jo crec que s'ha d'intervindre d'alguna manera per evitar les bestieses i els insults i tal, que és tan habitual, o les mentides, no? Bé, en definitiva, connecta amb el que estava tractant la professora Maria Lozano. Jo també crec que la clau per a poder, a mig i llarg termini, arribar a tindre solucions és treballar moltíssim al món educatiu i traçar aquesta col·laboració molt estreta entre Apunt Media i tota la xarxa de centres educatius, des d'infantil fins, com no, a les universitats. Ahí és on està el futur, si volem transformar aquesta societat. I hem de ser conscients de que ahí tenim també molta feina que fem tots nosaltres a tots els nivells. No? Bueno, jo simplement volia destacar aquestes idees. Gràcies. Okay.